actually it's 40 years, which de fet, fa 40 anys els que porto participant en la tecnologia i en l'educació, des de l'aula, des de la perspectiva de l'educació amb el professorat i llavors treballant des del sector i ara com a consultora internacional. Per tant, benvinguts a tots. No em remuntaré 40 anys, eh? Seria avorrit. Les coses han canviat moltíssim. El títol de la meva presentació és En quins llocs del món les tecnologies educatives realment tenen una repercussió real i per què? En quin? En la sanitat, en l'enginyeria, en la fabricació, en la tasca d'oficina? No, sempre ens plantegem l'educació i m'agradaria que hi penséssiu. Potser és una cosa que voleu respondre per Twitter, com hem vist. Doncs bé, us parlaré de quatre coses. En primer lloc, definiré què és una pedagogia digital. Sempre apareixen conceptes nous. Sempre es parla d'ordinadors en l'educació, la tecnologia en l'educació, després les TIC, i utilitzem conceptes i noms ben diferents. La pedagogia digital sembla ser que és el darrer d'aquests. Després, doncs, el definirem. També miraré alguns exemples, exemples reals, perquè sí, podem parlar a títol molt general, però està molt bé fixar-nos en alguns exemples on aquesta pedagogia digital s'estigui aplicant amb èxit. I el que no acabo d'entendre és si té tant d'èxit com és que no es reprodueix a d'altres centres educatius i es comparteix allà on es pugui. Però bé, també en podem parlar. Després agafaré tots aquests exemples i miraré quins són els ingredients claus per al seu èxit i com que som també al Mobile World Congress, miraré com els telèfons intel·ligents, els smartphones, poden jugar-hi un paper i tinc menys de mitja hora per fer això. Què és la pedagogia digital? És allò que necessitem per reflexionar no en l'ús de les tecnologies digitals únicament, i això, quan faci la meva presentació, entendreu que no estic parlant únicament de tecnologia, sinó que és més que allò, és molt més que l'entorn. Es tracta de tenir en compte el que considerem la pedagogia crítica, és a dir, pensar en allò que fem, pensar en el que cal canviar, no simplement perquè disposem de la tecnologia, sinó perquè volem millorar l'experiència d'aprenentatge de tots els nostres estudiants. I implica també decidir quan no cal utilitzar les eines digitals. A vegades cal fer un experiment en ciència per adonar-se que les coses poden anar malament i que cal anar en compte i que les coses no sempre són precises de la mateixa, a diferència de com ho faria si féssim una simulació per internet. I també cal veure com repercuteixen les tecnologies o l'aprenentatge digital. De fet, anit pensava en la presentació que estava preparant per avui, que havia preparat, i de fet jo vaig ser mestre ara fa anys, i quan em plantejava una classe tenia un inici, un principi, després finalment un desenllaç, tot era lineal, era l'única manera ara. Però ara, quan faig una presentació, penso en el que vull dir, però mai no n'estic del tot segura i acabo afegint coses a les diapositives. Hi poso en el PowerPoint, hi poso idees, aquí algunes imatges, hi poso una mica de text per aquí, i llavors ho modifico, ho edito tot, i llavors em miro l'ordre de les diapositives i em creo la meva història. És així com ho he fet. Abans això no ho hauria pogut fer quan vaig començar a donar classes. Però ara la tecnologia m'ha permès començar a treballar d'una manera diferent. I cal que això pensem en com repercuteix a les nostres aules. Aquest és un model que en el grup en el que treballo, EdTech Ventures, hem creat per un currículum digital. No simplement per internet, sinó un currículum que incorpori la tecnologia. I cal tenir en compte les estratègies d'aprenentatge, sobretot com impulsar la creativitat, com un aprenentatge basat en la interrogació, en plantejar-se dubtes, és a dir, que ens pensem quina ha de ser la mà d'obra del demà i no la d'ahir, perquè ja no es tracta simplement de gent que col·loqui coses sobre una cinta transportadora, per això ja tenim robots, l'aprenentatge social, que implica aprendre dels altres, i també l'aprenentatge cooperatiu, és a dir, aprendre amb els altres. Per tant,
Aprendre és una activitat molt social. El que és interessant és que si un va a l'aula, veu que sovint els estudiants no treballen de manera cooperativa, cadascú està per la seva banda. I sí, cadascú, a més, té els seus especialistes també en el lloc de treball. Al IOMO, ahir, per exemple, hi havia un grup que preguntava als estudiants que com volien que fossin les escoles del futur. I van fer uns dibuixos, unes imatges, i de fet m'hauria posat a cridar perquè en cadascuna d'aquestes representacions els estudiants estaven asseguts sols. Estan tan condicionats que no se'ls podien imaginar un futur en el que poguessin treballar de manera cooperativa, i això és una cosa que em preocupa. Llavors, la tecnologia ens pot ajudar a gestionar la pròpia activitat, perquè tenim analítiques d'aprenentatge, tenim una avaluació possible a través de la tecnologia que ens permet personalitzar i individualitzar l'aprenentatge per als estudiants d'una manera senzilla. Perquè si tens una aula amb 30, 40 estudiants, és molt difícil personalitzar-ho, però si tens eines que t'ajudin i unes analítiques, unes dades analítiques que et puguin presentar la informació de manera senzilla, sens dubte ens ajudarà a canviar en els propers anys. Però, al cap i a la fi, el que busquem és la implicació dels alumnes. Volem que s'ho passin bé i que sàpiguen el que aprenen, no simplement que s'ho passin bé i ja està, però no aprenguin. No, algú vaig sentir que ho deia, no, suposo que sabreu a qui em refereixo, no diré aquí. Però sí, l'aprenentatge és divertit. Els alumnes sempre estan aprenent, tant dins com fora de l'escola. I l'aprenentatge és divertit perquè quan es troben aquí, llavors realment ho aprofiten i tiren endavant amb això. Els meus exemples, ara. Vaig tenir el privilegi en la meva feina de viatjar per diversos llocs del món i de conèixer diverses escoles, i algunes de les escoles en les que he estat i amb les que he treballat, o d'altres que conec i que em sembla que estan fent una tasca exemplar, però em sembla que podreu veure on comença o per on està tirant aquesta pedagogia digital. La primera, un centre d'Austràlia, de primària, on se'ls forma en grups de, a vegades, 100, amb equips de mestres, amb equips conjunts. Els estudiants tenen accés a tecnologia arreu i simplement està per allà. I no es perd res. Aquesta escola és en un entorn on sovint, com que és un entorn on els nens tenen l'anglès com a segona llengua i no com a primera, i a vegades se'ls diu que els alumnes d'altres centres de primària no els hi va tan bé, i aquests sí, aquí poden accedir, en canvi, a portàtils, a ordinadors de taula, microscopis digitals, tenen una cadena de ràdio, de televisió, i estem parlant d'una escola pública, un centre públic, no és un amb molts fons, però els hi està anant molt bé, i com que els hi està anant tan bé, també els hi donen molt equipament. Però es tracta dels propis alumnes perquè animen a que hi hagi un aprenentatge independent, és a dir, que cada alumne vagi prenent decisions, i aprenen en grups d'aprenentatge, on uns van a veure què estan aprenent els altres i després ho parlen i ho discuteixen i ho debateixen. És un entorn compartit d'aprenentatge, on nens de 6-7 anys ensenyen als més petits, per exemple. És un entorn realment molt emocionant i us recomano que dongueu un cop d'ull a la seva pàgina web per veure què fan. Té un reconeixement en l'àmbit internacional, els alumnes prenen decisions sobre totes les qüestions de l'edifici, per exemple, sobre com es pinten els lavabos, com dissenyen l'hort, el pati, etc. I podria passar-m'hi estona realment cantant les lluances, però us recomano que ho veieu. I ara posarem el vídeo, també així aprofito per descansar una mica la veu. This is a secondary school, by the way. Una escola de secundària, per cert.
give you a sentence in Spanish. The sentence will be structured as in starting with the lowest level and going. Okay, can you take it down? Thank you. Seguim, doncs. Aquesta escola és ja una mica com el cas de Silverton, coeducació, i també els alumnes tenen l'oportunitat de treballar d'una manera cooperativa en projectes, amb resolució de problemes, creativitat i un entorn cooperatiu com el que comentava abans. El següent centre es troba a Singapur. Es coneix perquè li ha anat molt bé amb l'informe PISA, molt estructurada, em semblava bé. Però també han tingut lloc molts canvis a Singapur, perquè PISA està canviant, ara sobretot és més aprenentatge cooperatiu, la resolució de problemes, i ells també estan canviant perquè volen seguir mantenint aquesta valoració tan alta. Molts dels alumnes tenen accés a la tecnologia pel seu compte i quan ells volen, i tenen els seus propis dispositius. Hi ha l'oportunitat d'aprendre d'un entorn virtual quan són a casa, al qual hi tenen accés, i com podeu veure en l'anterior diapositiva sobre l'Acadèmia de Cornualles, realment pensen en entorns d'aprenentatge que realment ajudin a fomentar aquest aprenentatge i que els doni accés a través de les eines digitals, que no, de tal manera que no els cal sempre un mestre, sinó que cal només estructurar el seu aprenentatge i hi ha l'oportunitat de treballar en petits grups mentre els altres estan en d'altres projectes. Llavors tenim el cas de Suècia. Aquí no he posat Finlàndia, perquè tothom parla de Finlàndia, i això sí, vaig decidir per posar-ne un d'escandinau, perquè a Suècia se'ls anima a que els estudiants no sempre estiguin pendents del mestre, no sempre hi ha el mestre present. I recordo que vam anar a un centre on pràcticament els alumnes s'aixecaven a meitat de la classe i no era res estrany, simplement havien de fer feina i s'aixecaven i se n'anaven. Això està canviant ara en alguns centres. Però bé, treballen molts en grups, els alumnes, i realment afecten a l'entorn educatiu, a l'entorn d'aprenentatge. Parlen del pla d'estudis, tracten de les prioritats, òbviament, amb les limitacions que puguin imposar la normativa existent. Passem ara als Estats Units, en un grup d'instituts de la banda politècnica. Són independents, per tant estem parlant de que hi ha més finançament, però sobretot se centren en desenvolupar competències per a la feina i per a la ciutadania. També centrant-se molt en la bretxa digital, perquè estem parlant d'una barreja de gent pobra i gent rica i intenten assolir uns objectius i uns estudiants que vinguin d'un rerefons més afectat, de minories, per incorporar-los aquí. Però es tracta sobretot d'un pensament crític, de treball en projectes en els que realment els interessin i que ells llavors puguin desenvolupar. I crec que això també forma part del que jo anomeno aquesta pedagogia digital. I finalment, bé, no finalment, n'hi ha una més després d'aquesta. Jordània. Hem passat per l'Extrem Orient, Estats Units, Regne Unit, Escandinàvia, Austràlia, però creiem que la tecnologia, que s'utilitza també molt en el món, en els països en desenvolupament, la iniciativa educativa Jordània, que va endegar-se el 2003 i que encara està en marxa, amb la Fundació de la Reina i també amb la participació de moltes empreses de telecomunicacions informàtica que treballen en aquest sentit. Busquen aportar noves idees que puguin llavors traslladar a d'altres centres. Va començar amb un portàtil per als mestres, amb algunes pissarres interactives i una sala d'informàtica, i ara s'està traslladant, s'està transformant
en les tecnologies mòbils, però també se centren en això, en aquesta iniciativa educativa que busca planificar i gestionar adequadament el tal que els centres educatius puguin incorporar la tecnologia i ajudant alhora al Ministeri d'Educació i de Tecnologies de la Informació. Un sistema molt interessant i del qual el vaig fer una anàlisi ara fa un any. Ara, evidentment, estan passant per un moment difícil arran de la crisi dels refugiats sirians i que ha suposat un augment dels alumnes en aquests centres, però, sigui com sigui, com a mínim mostra perquè es poden utilitzar també les tecnologies per ensenyar aquests alumnes en camps de refugiats que no, amb aquestes tecnologies portàtils, que d'altra manera no podrien accedir, sinó a les escoles. I finalment, a Irlanda, també un cas del Trinity College a Dublin. Estem parlant, doncs, d'una facultat, una universitat, on podries passar l'aigua, si us plau? Gràcies. Els estudiants treballen per equips i utilitzen la tecnologia en projectes i abarquen tot el pla d'estudis, que jo crec que és una cosa que aniran avançant. No hauria d'utilitzar massa les mans. Les coses no haurien d'avançar de manera aïllada, compartimentada, sinó que crec que ens hauríem de centrar més en àmbits més extensos i com les ciències, l'art, els mitjans, les matemàtiques, òbviament, com tot això intervé. El programa d'any de transició permet que els alumnes que accediran a la universitat els donen l'oportunitat per treballar conjuntament per veure com anirà la universitat. Així generen idees, formen el grup per veure qui farà què i, per exemple, han de complir amb unes dates previstes, etc. Què hem vist en aquest cop d'ull ràpid en el món? No és la tecnologia, sinó l'entorn d'aprenentatge, l'experiència, on la tecnologia és una part clau. Crec que en podem aprendre molt del model d'M-Schools. Sabem que la tecnologia per si sola no millora l'aprenentatge i aquests centres ho han vist clar. Les eines digitals són molt potents, però requereixen del suport del mestre perquè l'aprenentatge sigui efectiu. Sabem que els alumnes aprenen molt a través dels vídeos. Hem tingut l'oportunitat, per exemple, de fer simulacions amb realitat virtual, amb realitat augmentada. Hi ha moltes coses que permeten que els alumnes ho experimentin d'una manera que no podrien fer amb un simple llibre de text. Però els mestres hi han de ser per ajudar en aquesta línia i, per tant, hi segueix havent una tasca molt important per part del professorat. Pot ajudar també a estimular la creativitat i a generar noves idees en els alumnes. Els pot ajudar a que aprenguin pel seu compte i que desenvolupin les competències que necessitaran quan segueixin després estudiant o incorporant-se al món laboral. També hem d'avaluar per l'aprenentatge, no només arran de l'aprenentatge. Ens han d'ajudar a planificar i ajudar també els alumnes a planificar com serà el seu aprenentatge i ha de ser un esforç cooperatiu entre professor i alumne. I l'entorn d'aprenentatge, sens dubte, és cabdal. Així com l'abast dels modes d'aprenentatge, de les tipologies d'aprenentatge, que és el que hem vist també abans. Papers i responsabilitats. Aquí és clau perquè tenim directors d'escola, tenim inspectors i els directors en aquest sentit són claus perquè si no es té una visió que realment un pugui veure com es desplegarà en els propers 3, 4, 5 anys o fins i tot un any, si no és una visió que puguis compartir amb tota la resta i fer que s'impliquin, no canviarà res. Potser en alguns petits punts canviarà, però és una cosa que ha de venir de dalt i que ha de venir dels dirigents. I que cal
creure en una educació pel demà i no l'educació del passat. I cal donar als mestres el permís per fer canvis i donar-los el temps i l'espai perquè tal que ho puguin fer. I és difícil, ateses les limitacions pressupostàries i tot això, ho entenc perfectament, però es tracta de mirar, de treballar d'una manera creativa per tal que això pugui passar. I els mestres necessiten tenir una confiança en la integració de la tecnologia i les competències necessàries. Després l'Escot ens parlarà d'alguns d'aquests projectes on ajuden els mestres a assolir aquestes competències. I ja no us diré més, ell mateix segur que us en parlarà molt. També crec en la necessitat de desenvolupar i d'aplicar els canvis, perquè si penses que el que fan està bé, no canviaran. Tots els mestres han de pensar que poden fer alguna cosa millor. Jo, de fet, quan vaig fer el meu màster, me'n vaig adonar que havia fet algunes coses fatal, però després algunes altres que estaven bé. I quan vaig tornar a donar classes, vaig canviar aquelles que creia que calia. Es tracta de crear un entorn d'aprenentatge autèntic i també reconèixer les fortaleses dels estudiants a títol individual i reforçant aquelles que ja tenen. Els estudiants han d'implicar-se en un aprenentatge cooperatiu basat en les preguntes que ells es formulen, han de ser creatius en les eines que utilitzen també i han de justificar l'ús d'aquestes eines. Ha de ser un mixt, a vegades presencial i a vegades per internet. I el debat que és bo que tingui lloc també en l'aula, però també el que té lloc fora de l'aula és important. Es pot fer lectures, poden veure coses fora de l'aula per l'aprenentatge, però sobretot és dins l'aula on el debat, on la participació i implicació d'estudiants i de professors és tan important que l'aprenentatge social realment incorpora, fa que aquest coneixement sigui coneixement i no només informació. I finalment, òbviament, la tecnologia. Es tracta de la connexió a xarxes wifi, d'estar connectat a les dispositius mòbils, és de portar la tecnologia. No, amb la tecnologia no cal portar els alumnes un dia a la setmana a la biblioteca. Calen totes les aplicacions, òbviament, calen tots els recursos, però molts d'ells són gratuïts i molts d'ells estan disponibles sense que costin res de diners. Cal simplement conèixer-los i compartir-los amb altres mestres, amb altres centres i treballar de manera cooperativa tant dins com fora de l'escola. Cal també pensar en com estan dissenyats els entorns d'aprenentatge, els espais d'aprenentatge. I no fer que les aules que acaben inventant els nens siguin una reproducció dels models del passat, on cadascú està pel seu compte. I, sens dubte, sí que hi ha moments en què cal aprendre cadascú pel seu compte, però també cal equilibrar-ho amb un entorn que permeti la relació i la cooperació. Cal pensar en diferents persones. Hi haurà els tecnòfils i els tecnòfobs, d'una banda. Hi ha aquells que es converteixin en defensors, que han de ser tecnòfils i no tecnòfobs. Ha de ser la gent amb qui d'aquí la gent s'enfiï, que puguin ajudar. També hem de pensar en diferents modalitats d'aprenentatge, en diferents modalitats docents. I, òbviament, ens cal el suport tècnic i també el lideratge, que, com sabeu, és clau. El desenvolupament professional. Jo vaig estar participant en el desenvolupament del marc competencial de TIC per a la UNESCO, per al professorat, i us en recomano que li dongueu un cop d'ull. Em sembla que la Comissió Europea també està finançant un projecte per fer un marc europeu en aquest sentit, però els analitza tant l'alfabetització tecnològica, la creació de coneixement i l'aprofundiment. I la creació de coneixement és on es voldria estar, però és un canvi que avança pas a pas i cal tenir present aquests passos. I finalment, les eines. Les eines per quan? Perquè no sempre totes les eines serveixen.
potser un portàtil, un mòbil, poden servir per accedir a informació, però no sempre poden ajudar per ser creatius. A vegades sí, però a vegades et cal una pantalla més gran, o et cal un ratolí, o un llapis, o un altre dispositiu. Per tant, es tracta de pensar de quin és l'ús adequat de cadascun. Aquella pantalla, aquella pissarra interactiva, per exemple, per veure tots i per compartir-ho entre tots, o per poder treballar cooperativament, i potser cal endollar un portàtil en una pantalla LCD per tal que tots els estudiants ho puguin veure i ho puguin parlar i debatre. O també, per exemple, un altre per un entorn d'avaluació. Es tracta realment de pensar quins volem i quan. I finalment, els telèfons intel·ligents, sí, són molt intel·ligents, no són només telèfons. Per exemple, com a banc de missatges, com a bústia de veu, com a calculadora, mapa, televisió, ràdio, notícies, dispositiu de jocs, càmera, enregistrament d'àudio i de vídeo, àlbum de fotos, per enregistrar la salut, per calendari, sistema de reserves, enciclopèdia, centre meteorològic, com a intèrpret, per comprar, per ubicar el trànsit, o dispositiu per votar, es pot fer servir. Però què passa, en canvi, als centres educatius? Prohibits. El futur gairebé és aquí. Tant hi fa quin dispositiu tenim, tot és el núvol. I cal que pensem en una manera en implicar els nostres alumnes i que portin els dispositius a casa perquè fa que sigui més fàcil de gestionar aquesta política de l'1 a 1, pensant que tot això es pot accedir des de qualsevol dispositiu. Per tant, si parlem de polítiques d'ús acceptable i maneres de l'ús de la tecnologia, cal tenir això present. I els dispositius d'entrada, que són en llapis, per veu, per ratolins, per teclats, hi ha moltes maneres d'entrada. Cal que pensem més en els telèfons intel·ligents com a dispositius d'aprenentatge a l'escola. Gràcies.